Aquest dijous es commemorava el primer aniversari de l'accident d'Iqoxe i el malestar entre sindicats i veïns de la zona no ha decaigut un any després. A Tarragona es van organitzar fins a 3 manifestacions per demanar més seguretat a la indústria petroquímica. A la plaça de la Font, gairebé 200 persones es van concentrar amb motiu de protesta, tot reivindicant la mala gestió del conflicte. Respecte a fa un any, no és que estiguem igual, estem probablement pitjor del que estàvem. No s'han pres mesures, vam aconseguir aglutinar tot el territori per fer unes demandes i aquestes no s'han traduït en mesures efectives pel territori. Llavors estem aquí per fer-nos veure i per sobretot perquè creiem que el temps s'ha acabat, creiem que és hora de... No ens podem arriscar com a territori a tornar a viure accidents com el que vam viure i, per tant, l'administració, les empreses, tothom hi ha de posar de la seva part. Aquest episodi havia de suposar un abans i un després. El que és el tema de la seguretat, amb el tema de la informació, de la transparència, s'ha avançat poc, aquesta és la veritat. No dic que no s'hagi treballat, però dic que s'ha avançat poc. I avui estem aquí per donar suport a la ciutadania, a federacions veïnals, perquè estem des del primer dia al seu costat, perquè estem convençuts que s'ha de fer de pressa i perquè estem sobretot convençuts que mai més pot tornar a passar un accident com el que va produir a Iqoxe. Tot i que des del govern asseguren que s'està molt a prop d'arribar a un acord per millorar la seguretat de la zona, els veïns i els sindicats no ho tenen clar. Una de les reclamacions més reiterades és que 366 dies després no ha canviat res i aquesta situació encara genera malestar entre el veïnat més afectat. Creemos que Tarragona se merece una química segura, los trabajadores se merecen una seguridad también y después de un año y lamentablemente de 3 personas que hoy por desgracia no están con nosotros, hemos llegado a la conclusión que lo único que ha pasado del año 2020 al 2021 es un año, pero un año nulo, que no se ha hecho nada y que a nosotros como vecinos nos preocupa el tener que seguir durmiendo por la noche con un ojo cerrado y otro abierto. Es lamentable, pero es la realidad. Se ha pasado un año y en Buenavista seguimos igual, aquí no ha cambiado nada, los vecinos no sabemos qué hacer, hay vecinos que todavía sufren con un poco de depresión porque pues oímos ruidos y oímos cosas y no sabemos si las fábricas están haciendo pues simulacros dentro o hacen pruebas o lo que hacen. Y claro, para nosotros eso pues también, al no estar informados, es un poco doloroso. La concentració va comptar amb un minut de silenci a les 18:40 hores, el minut en el qual va explotar el reactor d'Iqoxe un any enrere i que va comportar la defunció de 3 persones.